seva alegria en veure ja la Sí, avui és un dia d'emocions, doncs, d'emocions molt intenses i també de retrobaments i de records especials. És un dia on molts nanos, molts nens faran realitat molts dels seus desitjos, però també hem de deixar una part per pensar en aquelles persones que els seus desitjos no són només materials, són també humans. Ets el Pol? Pol, però com has crescut? Uau, en un any, moltíssim, no et reconeixia, Pol! Quin curs fas ara ja?